pista quasi està muntada i ara diré tots els participants a aquest gran nacional del 2019, 41 Fira de Sant Martirià. Hi participarà Antoni Zà, la Gala Ramió, la Lia Ramió, la Isona Oliva, en Biel Reixac, l'Álvaro Fernández, l'Alejandra Molina, l'Anna Masoliver, la Valentina Gómez i l'Assa. En Ponis B, en Joan Bosch, l'Arnau Bosch, la Júlia Aiguaviva, la Clàudia Ayats, la Noa Gratacós, la Júlia Artigas, en Martí Massanes i Maia. I en Ponis C hi participaran l'Hilari Rodríguez, en Martí Serra i en Roger Vicenç. Es faran, cada categoria faran dues carreres. Cada equip farà dues carreres. I la millor puntuació, les dues millors puntuacions de cada carrera, participaran a la final. Ja estem a punt . Els entrenadors de cada equip van a mirar com està la pista. Aquest increment penso ser com alguna arribada. També hi ha que es tracta